El Barcelona continuava la seva etapa triomfal en l'àmbit esportiu. Va guanyar el Campionat de Catalunya i el dia 14 de maig de 1922 va disputar a Vigo la final del Campionat d'Espanya contra la Real Unión de Irún. Aquest va ser l'escenari de l'encontre. Els jugadors del Barcelona observaven el camp i Zamora mostrava el seu bon humor mesurant l'altura del travesser. Joan Gamper també se sentia optimista. Enmig d'aquesta eufòria van arribar els jugadors bascos amb René Petit, posant i saltant pels fotògrafs amb aires de protagonistes. Alcántara i l'àrbitre Balwey també atenien els reporters gràfics. Però l'àrbitre vol passar sol a la posteritat. Finalment, accepta Alcántara i Emerick, el capità de la Real Unión de Irún, a la foto familiar. Durant el partit, el Barcelona es va imposar netament per 5 gols a 1. Pep Planas, un dels protagonistes d'aquella final, recordava l'estil de tots dos equips. Decían que el estilo norteño era base de reciedumbre y de pases largos. En cambio, la escuela del fútbol catalán decían que era base de pases cortos y afiligranados. Planas havia ingressat al Barça la temporada 1920-1921. Abans havia jugat amb l'Andreuenc i l'Avenç de l'Esport, dos equips històrics de Sant Andreu. Ell va ser testimoni directe de l'acollida que Barcelona va fer a l'equip que va aconseguir el títol de campió d'Espanya a Vigo. Nos hicieron un recibimiento pues enorme, como nunca lo habían hecho en aquellos momentos deportivos a nadie, a ninguna entidad, porque el Barcelona, con un equipo que fue solera, que es recordado a base, no diré yo de un gran juego, pero sí de un gran entusiasmo y de unos resultados estupendos, pues estaba formado por Zamora, Planas, Surroca, Torralba, Sancho Samitier, Piera, Martínez, Gracia, Alcántara y